Sí, bé, provant, val. M'estàs prenent el pèl? O sigui, de debò et penses que em creuré tot el que m'estàs dient? Va. Ui, no! Que vaig ser jo la que et va salvar el cul quan tots els altres es pens... M'estàs prenent el pèl! M'estàs prenent el pèl! M'estàs prenent el pèl! Et recordo que vaig ser jo la que et va salvar el cul quan tothom t'acusava de traïdor. Exacte! Aquesta més natural, no tan pujada, vale? M'estàs prenent... Ah! M'estàs... M'estàs prenent el pèl. Ai, sento alguna cosa. Què és aquest soroll? M'estàs prenent el pèl, oi? Què ha passat? Et recordo que vaig ser jo la que et va salvar el cul quan tots els altres es pensaven que eres un traïdor. Mira'm a la cara i digue'm que no m'estàs mentint. O sigui, què? S'ha gravat borrós?